Estem en directe per Facebook i n'hi ha una barbaritat de gent connectada. Sí, sí, ¿Pero que estás conectado? en directe, sí. En riguroso directo. Així estem gelats i banyats. Però molt bonico, això és impressionant. Allà està Gustavo també gravant molts. I a veure, i el Pau Clar també seria cas d'anar a veure-lo, el Pau Clar. Que també va per les baranes ja. Ja veus. Sí, sí, això ja tela. I la font de Maíques també està impressionant, eh? L'aigua que passa Heu és... anat ja allí? Sí, sí, però passa més impressionant que això. Això està... que es veu molta aigua, però la font de Maíques és atronadora, eh? És atronadora. Passa l'aigua, allí n'hi havia una bassa de 4 o 5 metres, estàs gravant sense parar, l'artista. Pues 4 o 5 metres, però ara ja està a tope, eh? Ara està a tope. Aneu i veureu, i està molt xula. Gustavo, a veure si facilita els desaigües, llevant-li les coses, la runa que n'hi ha ahí. Li lleva les fulles, això més fàcil. Anem a veure la esta, la zona Uy, nosotros me vamos a la fond de Maiquet. Anem a veure la zona Maique nosaltres. Vale, pues. Venga, hasta luego. Para.